Actualment ens trobem en un mausoleu dedicat als afusellats durant el franquisme i suposo que aquest panteó va ser el primer monument als republicans després del període franquista. Es va construir en 1980 a mans de Paco Blasco. En un principi, els afusellaren se suposa que o bé a les parets limítrofes del cementeri o bé a la zona del pou que ja tenim a l'entrada, i després els portaren a la primera ampliació que es va realitzar en 1978, ubicant-se en els fossats que trobem a mà esquerra, que a dia d'avui han alçat uns grups de nínxols. Després, als anys 80, els tragueren, es disposaren en uns grups de nínxols que encara no estaven plens fins a tota la construcció de l'actual mausoleu. Ara, actualment, el que han fet ha sigut una remodelació, ja que han extret totes coses per poder saber qui són tota la gent que tenim ací, ja que ací podem veure una gran quantitat de fotografies i de noms, però que per a res fa nom a totes les personalitats a totes les coses que s'han trobat soterrats. Han sigut les famílies mateixos, ja que ells mateix pogueren vindre a veure com desenterraven els fossars. Una tia abuela meua sí que va vindre a veure com desenterraven a son pare i foren ells que decidien quan ficar o quan no ficar la fotografia. És més, ella en aquell moment, en els 80, no va voler posar-la perquè familiars seus li recomanaren que millor que no, que així no es donava a conèixer. I van ser els nets d'ella, rebesnets del afusellat, els que decidiren, farà el que he dit antes, uns 10 anys, dir, això no pot ser que estigui així, buscar una foto antiga del seu iaio per poder posar-la i que estigui a dia d'avui així. Sí, clar, però és que jo així tampoc acabo d'entendre què és el que vau buscar, que me preguntes a nivell artístic, perquè també jo ho he conegut així des de sempre i m'ha pareixer, si en els 80 decidiren segons seguint l'estil que volgueren seguir, que això no va ser així, qui sóc jo com a restauradora, va dir que no, jo m'encarregué d'arreglar, no de canviar el que ja està fet. Jo crec que també en l'època se va intentar apretar i donar a conèixer que s'entenguera bé el que s'estava fent ací. Ja que el títol del mausoleu és per la llibertat, me quadra prou el ficar una paloma de la pau, no? com a tal, i no sé molt bé què és que més dir-te.